Els jardins de Sant Pau del Camp es convertiran a partir de la primavera en un nou escenari d'activitats culturals. Per aconseguir-ho s'han de fer uns canvis a la zona, alguns dels quals ja són visibles. La part de davant, tota aquella esplanada que estava amb una valla tancada, s'ha obert la, la tanca perquè fos més permeable els jardins de Sant Pau. I també doncs, endreçava i netejava una mica vegades de, de, doncs, de circumstàncies doncs, que no eren desitjables que passessin als jardins. També es cobrirà el fosar per fer-hi un escenari fix. Aquest nou ús dels jardins és una iniciativa del Conservatori del Liceu i del Districte de Ciutat Vella. Pretenen mostrar la riquesa arquitectònica de la zona i alhora omplir de contingut l'espai. Donar-li vida a aquesta plaça i que parlem de, del paral·lel Parlem de la Rambla, però entre el paral·lel de la Rambla està Sant Pau del Camp, està el Conservatori de Liceu i una plaça fantàstica per fer activitats culturals i musicals. La intenció també és que els jardins siguin una nova aula del conservatori, on els 1000 alumnes que té el centre mostrin les habilitats musicals que estan adquirint. El fet de que en la plaça es construeixi un escenari i que ja estigui sempre muntat aquest escenari permet que en qualsevol moment, qualsevol grup de música de teatre, que es pugui ver-hi en el barri i nosaltres mateixos puguin fer aquesta activitat. Tota la programació que es faci en aquest nou espai serà gratuïta i oberta al públic en general. De fet, el Conservatori té previst utilitzar-ho per a la programació de final de curs.